Sí, hola. Dues preguntes. L'altre dia vam estar amb en Pep Riera a Vilaplana i a l'hora del col·loqui, allà, esclar, parlàvem molt de pagesos, però a l'hora del col·loqui vam fer una pregunta que havíem vist a la televisió, l'entrevista que vam fer a TV3 en aquella senyora de raça negra de Nova York, de les banderes negres. I una de les coses que va dir, a més de tot el que anem explicant, però podem fer alguna cosa més que parlar-ne d'una manera confortable, amb tots els respectes, com fem ara, no? Podem fer alguna cosa més, la pregunta és aquesta, doncs d'estar expectants i que, evidentment, els juristes teniu la iniciativa i l'heu de portar amb una gran estratègia. I Ferran, l'altra pregunta acompanyada seria, políticament, com ens hem d'estructurar allò que dieu unes primàries, com es menja tot això, sisplau? Bé, de coses se'n poden fer i se n'hauran de fer moltes. El que passa que ens heu de deixar que marquem els tempos. D'entrada hi ha dues entitats, la ANC i Òmnium, que ja tenen accions programades i que aviat donaran a conèixer coses que pot participar tothom. També hi haurà algun moment en el que caldrà demanar a tothom que pugui que contribueixi econòmicament perquè mantenir l'estructura que tenim a fora. Després hauria de convèncer gent. Amb els dels ciutadans no perdeu el temps, però hi ha gent que sí que pot estar pròxima. Hi ha molta gent, l'1 d'octubre va ser un canvi de xip per molta gent, abans ho comentàvem al sopar. I hi ha molta gent que pot això de la independència veure-ho millor o pitjor, però que és demòcrata. I això ja no va, el president Puigdemont ho ha dit moltes vegades. Per cert, li he enviat una foto de la seva germana Anna tallant el pastís i m'ha enviat una salutació per tothom i el passem a se li nota l'ofici, I com deia, això ja no va només d'independència, va de democràcia. Per tant, una cosa que hem de fer és intentar convèncer tota aquella gent que pot estar pròxima. Per mi el debat no és intentar convèncer el PSC, sinó la gent que vota el PSC. Jo crec que el que hem d'assumir és el punt de partida de la insòlita situació en la que nosaltres ens trobem. Un país que reivindica formes democràtiques per resoldre una diferència política substancial i que té al davant una gent que es nega a admetre formes polítiques democràtiques. Per tant, nosaltres hem de posar l'accent en la democràcia, que és el que finalment ens avala internacionalment. I com no tenim guió, perquè la nostra situació és absoluta, no tenim guió, vull dir, perquè és impossible tenir previst tot el que ha anat succeint al llarg d'aquests últims anys. Hi ha hagut una revolta política a Catalunya, l'hem feta entre tots, una revolta política profundament democràtica. Us puc assegurar que, a més, a tots aquests ambaixadors que abans us esmentava, alguns dels països més importants del planeta, els impressionava. Jo preguntava, vostè quan envien al seu Ministeri d'Assumptes Exteriors el que ha succeït a Catalunya, què és el que explica? I us puc assegurar que el que fem, el que heu fet, el que hem fet, té importància. Un ambaixador del país més important, diguem-ne, del globus, del planeta, em deia: bé, jo sí, jo he enviat sempre uns informes on dic, ostres, a Catalunya passa una cosa molt especial, fan unes manifestacions brutals, grans, amb gent jove, gent gran, famílies senceres, etc. Afegia. I fan una cosa insòlita, que és, fan unes manifestacions absolutament pacífiques, no hi ha cap problema, no tiren un paper a terra. I fan una cosa encara més insòlita, deia el senyor aquest, un ambaixador important que ara ja no hi és, va acabar fa poc. Deia, es donen números per participar a trams i el que és més insòlit és que compleixen, és a dir, els trams. Això el senyor ambaixador el tenia al·lucinat i acabava dient, i fan una cosa encara més extraordinària. Això sempre ho fan els diumenges i el dia després van tots a treballar com toca. Aquest home, un ambaixador d'un gran país,
tenia molt ben avaluat què és el que succeïa a Catalunya. I nosaltres estem davant d'una gent autoritària, si voleu després parlarem per què, perquè no és per casualitat, no és que siguin uns fanàtics de la unitat, és que hi guanyen moltes coses mantenint la situació així. Però bé, davant d'una situació com aquesta, tots els trastos, tots els elements s'han de posar en solfa i en la mateixa línia. Tenim Brussel·les i tenim Berlín, o Berlín i Brussel·les. Aviat espero que sigui Brussel·les. Aquest és un element fonamental, el tenim i allà han de passar coses. Han d'estar ben sincronitzat amb el que passarà aquí en el nostre govern. Un govern autonòmic que no us penseu que recuperarà l'autonomia que hem tingut. L'autonomia que hem tingut ja no existirà mai més. És a dir, ara ja hem de fer un salt d'escala. L'autonomia està desfeta des del punt de vista dels interessos de Madrid. Per tant, tenim una altra cosa, Brussel·les-Barcelona, que s'ha de construir. No existia aquesta hipòtesi fa només uns anys. Hi ha una tercera qüestió, que és la mobilització. Això, les entitats cíviques i civils han de tornar a refer el procés de mobilització. Això no s'ha acabat, és essencial, és fonamental. Això, a Madrid van començar a canviar la idea que eren tres embogits. Quan jo vaig arribar a Madrid a principis del 2016, tothom em deia, gent que coneixeu, que heu vist sempre a la televisió, gent amb el cap ben posat, deia todo esto que sucede en Cataluña es culpa de tres locos, el loco Maragall, el loco Mas i el loco Junqueras. I ho deien així. A partir del 9-N van començar a pensar que, además de locura, hi havia alguna cosa. Bé, això s'ha de mantenir, és evident. I això lliga una mica amb la pregunta que em fèieu de les primàries, que té a veure amb les municipals. Mireu, l'any 31 les municipals van ser essencials, l'any 78 van ser essencials, i aquest any, 2019, ens hem de començar a convèncer del següent. El que Catalunya es llevi el dia després de les eleccions republicanes serà essencial, i Catalunya s'ha de llevar amb tots els ajuntaments republicans, i això vol dir que s'ha de preparar des de ja. És a dir, aquestes eleccions en el mapa de la història de Catalunya han de ser aquelles eleccions en les que les municipals van portar l'evidència que el poble volia la república. I això és possible, i per tant ens ho hem de començar a plantejar un any abans, perquè la major part de les candidatures han de ser republicanes, globalment republicanes, i això s'ha de guanyar a tot arreu. I evidentment no cal dir a Barcelona. A Barcelona passarà una cosa que ja és òbvia. El partit de les Arrimadas, què plantejarà? Doncs, com sempre, farà un plantejament de caràcter populista, i si em permeteu, gairebé neofeixista, si m'ho deixeu dir així, on què intentarà? El que fa tot el populisme sempre, que és intentar dividir la societat en dos. Què fan els populismes? Des de la democràcia, negar la democràcia. Des de la democràcia, posar gent a la presó. Bé, doncs això, dividir la societat barcelonina, la realitat municipal barcelonina en dos blocs, és el que intentaran. I nosaltres això ho hem d'evitar, perquè el sobiranisme, el republicanisme, què ha de fer a la capital de Catalunya? Presentar el millor projecte possible per la gent de la ciutat. La gent de la ciutat com ha de guanyar aquestes eleccions? A favor de la república o del republicanisme o del sobiranisme? Perquè al darrere del projecte sobiranista hi ha la millor proposta per a tots els ciutadans de Barcelona. Per tots, siguin d'un costat o siguin de l'altre. I això és el que ens ha de donar la victòria en moltes de les nostres ciutats i concretament en la capital del país. Una capital, que també us he de dir, acabo, una capital que també us he de dir que durant aquests 2 anys a Madrid molta gent de la que venia per allà em deia Barcelona no va bé, Barcelona no va bé, Madrid va com un tir, Madrid va molt bé, Barcelona no va bé. I em deien, és que l'Ajuntament de Barcelona no va bé i l'Ajuntament de Madrid va molt bé. No, error d'interpretació, no ens equivoquem. Madrid va molt bé perquè Madrid, és a dir, la política espanyola, té un projecte que es diu Madrid. No l'Ajuntament de Madrid té un projecte que es diu Madrid. La capital està sotmesa a la lògica d'un projecte que és el projecte de l'Estat. L'Estat té un sol projecte, que es diu Madrid. És una mena de gran DF, una mena de capitalisme del Bernabéu, com heu sentit dir moltes vegades, que beneficia uns quants. Madrid és la ciutat més rica d'Espanya, amb una renda per càpita superior a la nostra, amb uns 8 o 9.000 euros. I és, a més, la ciutat més desigual. Per tant, aquests 10.000 euros o 9.000 euros no es reparteixen equitativament, estan molt mal repartits. I n'hi ha alguns que guanyen molt mantenint la situació d'ara. Per tant, hi ha un projecte a Madrid. Bé, Barcelona necessita un projecte, amb un estat al darrere. Barcelona és la capital de Catalunya. Necessita un projecte amb un estat al darrere. L'estat no pot ser l'estat espanyol, perquè l'estat espanyol no juga a favor d'aquest projecte. Ha de ser l'estat català, per això Barcelona ha de ser republicana. I aquest estat català, per dir-ho d'alguna manera, és el que ha de fer possible que la ciutat recuperi tots els elements propis d'una gran capital. Bé, tot això és el que ens juguem.
Per tant, no hi ha un sol factor, tots els hem de cobrir. I jo crec que hem de fer possible que en aquelles coses que corresponen al president Puigdemont, en aquelles coses que tenen que veure amb el nostre govern, hi hagi el màxim de el govern del president Torra, hi hagi el màxim de lligam, i les entitats cíviques doncs també ens convé més que mai la suma, és fonamental. L'altre dia vaig estar amb uns quants científics, que treballen, alguns catalans i altres de fora, que treballen en el món de la investigació i la recerca a Catalunya, i em deien literalment, escolti, en aquest país sumeu, no deixeu de sumar, perquè és l'única manera de guanyar. I és veritat, l'única manera de guanyar és sumant. Acaba de passar una cosa a Madrid que jo crec que encara l'estem digerint. El canvi que s'ha produït, l'estem encara digerint. I és un canvi que no és menor, no és menor. Jo no soc dels que creuen que no ha passat res. Jo crec que ha passat alguna cosa important. La més important, crec jo, és que una part de l'establishment, aquella gent que va des del González fins al Cebrián, passant per la senyora Botín, és a dir, aquest gran d'allò, fins i tot s'han arribat a acollonir amb el que representa Ciudadanos, que van passats de rosca, que tenen la impressió que no posaran l'Estat contra les portes des del punt de vista de la honorabilitat o de la capacitat internacional de presentar-se com un estat democràtic. Per tant, hem d'aprofitar-ho. Hi ha variants, hi ha realitats que s'estan materialitzant i que a nosaltres ens toca aprofitar. Com? Sumant totes aquestes coses que tenim. No hi ha guió, no li podem demanar al president Puigdemont un guió d'una situació tan insòlita. Tampoc li podem demanar al president Torra. Per tant, ens toca a nosaltres sumar tenint en compte que al final la mobilització de la gent serà un element fonamental. Així és com jo ho veig, i us parlo des de la independència més absoluta, no estic afiliat o alineat en cap partit estrictament, però em sembla que és recomanable que tots pensem d'alguna manera i així la realitat en la que estem.